Catalunya és, sens dubte, un país de poetes. Ho ha estat des de l'edat mitjana fins als nostres dies amb molt poques interrupcions. I justament en aquests moments que estem parlant, la poesia catalana està passant per una època d'extraordinària creativitat, amb nous editors, nous autors, noves generacions, una gran diversitat d'estils per tot el territori lingüístic. El que farem és llegir poema a poema i llibre a llibre 4 grans poemaris contemporanis de Maria Josep Escrivà, de Laia Llobera, d'Adrià Targa i de Joan Todó. I què és el que pretenem? Pretenem veure les tendències artístiques i estètiques d'avui i el que volem fer és aprendre exactament com un s'ha d'aproximar a un text poètic contemporani per poder-lo jutjar, per decidir allò que hem dit abans de què és el que és bo, què és el que durarà, què és el que val la pena de llegir. És una gran oportunitat i us espero veure el curs i tots els passatgers al tren de la poesia catalana actual.